A Ciutadella, les obres de reforma del moll interior del Port Antic no aturaran aquesta Setmana Santa. Sí que aturaran, però, diumenge. Alguns dels restaurants de Baixamar han expressat la seva preocupació pels renous de les màquines que molesten els clients. Es queixen que, des que van començar els treballs el passat mes de gener, la facturació ha caigut a la meitat. Des d'Acciona asseguren que ni Dijous Sant ni Divendres Sant es farà servir maquinària pesant i que tot marxa segons el previst perquè l'actuació, que es concentra en una primera fase en la renovació del paviment i el clavegram, quedi enllestida abans de l'1 de juny. Només aturen per dinar d'una a dues, o sigui que a les dues, quan venen els clients, és el moment que fan més renou, fem ja més cacau, no? I realment estem desesperats, perquè no tenim ni espai per entrar ni per sortir, soroll tot el dia, estem bastant desesperats. Més del 50% de la facturació. Sí, sí.